I molt bé, com cada dijous ens connectem via fibra. Anem directament a la casa de Sandra Nova. Bon dia, Sandra. Molt bon dia. Anem a menjar-nos la vida. D'això es tracta aquesta secció. Ja sabeu, la Sandra és una psiconutricionista que durant aquesta temporada aquí a nosaltres ens està ajudant doncs, a com menjar-se la vida, com no obsessionar-se amb les dietes, com ser feliç en definitiva. Sandra, què tal? Com estem? Com es porta la setmana? Doncs molt bé, moltes gràcies de ser aquí, com cada dijous. Perfecte, perfecte. Doncs com cada dijous, hem de recordar als nostres oients que la setmana passada ens van deixar preguntes, les vam anar contestant, però se'ns va quedar preguntes així al tinter. Ens van quedar pendents dues preguntes molt interessants que avui anem a atendre. I aprofitar la benentesa per donar doncs, recomanacions generals, perquè estic segura que moltes de les persones que ens escolten, que ens veuen, tindran aquests dubtes o els han tingut al llarg de la seva vida i si no, doncs igualment ho podran aprofitar. Perfecte. Doncs quina és la primera pregunta que tenim avui? Doncs vam parlar l'altre dia vaig introduir el terme carbofòbia. Sí, en castellà també es diu carbofòbia i és tenir por als hidrats de carboni. Sí, que avui en dia ja vam parlar en programes anteriors que hi ha moltíssima informació, sí. No? Que si la dieta keto, que si no em surt el nom, la paleo, sí. Hi ha tants noms. Les Dukans també anava d'aquesta, sí. No? I molta por als hidrats de carboni com si fos el nostre pitjor enemic, no? Llavors, doncs, avui vull parlar d'això perquè, en realitat, estem parlant, evidentment, de recomanacions generals. No estem aquí parlant de persones que puguin tenir una celiaquia, que puguin tenir una intolerància o que hagin de reduir o vigilar els carbohidrats per alguna qüestió de salut, sinó que estem parlant per la població en general. No hem de tenir por als carbohidrats, són els nostres amics, no els nostres enemics, els necessitem. Llavors, pregunta dels oients, d'una persona. Em fa por, com no, la carbofòbia, menjar hidrats de carboni. Per la nit, compte. Tot i que és el que em ve de gust, sí? Però sempre me'ls han tret quan he fet dieta i ara em fa por. I fa por perquè es pensa que el menjar els carbohidrats tornarà a engreixar-se. Sí, exacte. Perquè... Primer de tot, els carbohidrats, estem parlant de pa, no? Molt bona pregunta per poder dir quins aliments porten carbohidrats. Quan jo et dic, tu, per exemple, què penses quan jo et parlo de carbohidrats? Quines idees et venen al cap? Jo la pasta i el pa. Pasta, pa... Què sí. més? Alguna cosa més? No, jo és que... Més o menys. Pasta i pa. Pasta i pa. Sí, i quan... Perquè porta farina, pizzas. Farines, exacte. Sí. Per això se li diuen també en català farinacis o feculents. En castellà també feculentos, em penso, No. Farinacios, feculents i hidrats de carboni en general. I quan algú... pensa en que m'he de cuidar no té res a veure amb fer dieta, però ens ho diem, no sé per què hem associat aquesta paraula amb fer dieta, immediatament ens ve el cap, he de reduir i he d'eliminar els carbohidrats, o els he de reduir, sobretot per la nit. Sí? Pensem que els carbohidrats es converteixen en greix, sí? I pensem que no els podem menjar per la nit. D'acord? Ara parlaré d'això perquè ens traiem aquesta idea del cap. Atreure'ns aquesta carbofòbia. Carbofòbia, sí. Llavors, anem a dir quins aliments són aquests farinacis. En general, doncs són tots aquests, com tu dius, que porten farina. Són el pa, la pasta, també els tubercles, els feculents, els tubercles... Les patates. De patates, boniatos, sí? També la carbassa, està considerada com un hidrat de carboni i verdura... Sí. Després també doncs, tots els derivats que puguin ser del pa, doncs tenim torrades, també tenim galetes. Aquí ja entraríem en un altre com apartat, que seria doncs, també doncs, la brioixeria, tot el que és els productes que podem trobar en un forn de pa. Sí. Que aquí també doncs, hi ha molta gent que encara li té més por perquè li afegim doncs, sucres, etc. Sí? Però anem a parlar dels carbohidrats bàsics que han de formar part de la nostra alimentació bàsica i que sempre han format part, que són també l'arròs, no? L'arròs, la pasta, la patata... I hi ha molta gent que li té molta por a aquests aliments, sí? Per què? Perquè és veritat que hi ha una tendència que quan la gent fa dietes i va a un professional, doncs li redueix
l'aport de carbohidrats. I a més, abans també hi havia una tendència de treure els hidrats de carboni per la nit. Sí? Per què? Per què pensem que hem de treure els hidrats de carboni per la nit? Quina idea? Perquè com és energia i no la pots cremar, perquè te'n vas a dormir, allò pues, es queda a les cartutxeres. Sí, exacte. És així, a més, no? A més, sí, és el que pensem. Sí. Que la confusió de que els carbohidrats s'han d'evitar per la nit es deu a la creença de que el no utilitzar-los al dormir es transformarà en greix. Clar. Sí. Però el que nosaltres necessitem és ingerir. Primer, ja us ho vaig dir en programes anteriors, tots els grups d'aliments i els aliments rics en carbohidrats són essencials en tots els àpats. Sí? Llavors, el que passa per la nit és el que vam dir l'altre dia, no immediatament quan nosaltres mengem es transforma en greix, sí? Sinó que els carbohidrats, aquests aliments que porten principalment la molècula que nosaltres absorbim és la glucosa, el que passa quan els mengem és que forma com una espècie de motxilla d'energia que es diu glucogen. Glucogen hepàtic, dintre del fetge tenim com un magatzem, com una bossa d'energia, que és el glucogen hepàtic, i també els músculs, que és el glucogen muscular. I són com motxilles d'energia que nosaltres necessitem per fer front doncs, durant el dia. Durant el dia, quan necessitem energia, anirem alliberant, com amb comptagotes, aquesta motxilla d'energia ens anirà donant, anirà alliberant a la sang, aquesta glucosa perquè podem fer front a les demandes diàries. Nosaltres utilitzarem l'energia dels aliments i quan aquesta glucosa baixi de la sang també utilitzarem aquestes fonts d'energia que tenim emmagatzemades. Són limitades, no són il·limitades. Per tant, l'hem d'anar... Hem d'anar consumint aquesta energia. Sí, consumir, és com una motxilla. Consumir-la per gastar-la. Exacte, exacte. I el que fem per la nit, quan mengem aquests aliments que necessitem, és... omplir aquestes motxilles perquè el dia següent tinguem doncs, una energia suficient per fer front al dia. També estudis diuen que augmenta la sensació de sacietat, sí? Es redueixen els nivells de grelina, que és l'hormona de la gana, i millora la sensibilitat a la insulina. Sí? I això és beneficiós per nosaltres. Així com nosaltres pensem que quan nosaltres estem ingerint hidrats de carboni ens estem engreixant i, a més, tenim la idea distorsionada de que mengem immediatament ja com tu dius, se'ns ha ficat emmagatzemat en forma de greix. I no és això, és que tenim un cos que és fantàstic i hi ha uns processos complexos, un procés metabòlic que és molt complex. I dintre, quan mengem els aliments, passen moltíssimes coses. I nosaltres és com si tinguéssim la visió de mengem i automàticament... s'engreixa, no? I el cos s'ha perdut del que ens fiquem a... Però clar, llavors què hem de fer? Quan mengem carbohidrats, menjar-los amb tranquil·litat, o en moderació? Menjar-los amb tranquil·litat. Clar, és que la paraula moderació compta, perquè a mi em xerria una miqueta. Ho has dit algunes vegades, sí. Però clar, hem de ser conscients de que t'estàs passant. Alguna vegada una persona dirà, fins a quin punt. Per sopar no et fotis 4 barres de pa. Clar, estem en el límit. El límit sí que importa. Anem al límit, no? Sí. És veritat que, per exemple, jo recomano no tenir en compte minuciosament les calories diàries, perquè no serveix de res perquè el nostre cos s'autoregula. Però és veritat que si ens... Això que dius tu de comptar i fer la suma de, mira, avui el menú aquesta porta tants... Això no s'ha de fer. No, perquè no serveix de gaire, perquè el nostre cos s'autoregula, perquè és com un termostat. Ara, si ens anem al límit i comencem a ingerir 7.000, 8.000 calories diàries, 10.000 calories diàries, i tenim una vida sedentària, segurament això comportarà uns canvis corporals, però no només corporals, sinó també segurament metabòlics. Segurament, tot i que és veritat que hi ha diverses teories que hi ha aquesta adaptació, però ens n'estem anant al límit. I, evidentment, si ens n'anem al límit, sí que importarà si ens mengem 2 pizzas per sopar cada dia, 3 barres de pa. Clar, primer, que jo no sé si això algú ho podria assumir, ho podria digerir. Jo crec que si estem connectats amb el nostre cos, ho podríem fer un dia o dos. O evidentment, si hi ha un trastorn d'alimentació, sí que podria ser, però llavors no estem connectats amb el nostre cos. Sí? Però si estem en equilibri i connectats amb el nostre cos, això no ho farem. Llavors és connectar aquesta part racional, aquesta part de la teoria,
de la informació, d'aquesta part de consciència, de lo que em convé, i també el que hem dit fins ara, en escoltant el nostre cos. Sí? Que potser això... aquí és on s'ha de fer, saber fer l'exercici, no? Saber escoltar-lo. Exacte, saber escoltar-lo. Que amb la pregunta següent us donaré alguna eina per poder-ho fer. Perfecte. Sí. Doncs perquè és veritat que si... Digue'm. No, que estic agafant apunts per escoltar el cos. Sí, perquè si estem desconnectats sí que és possible que mengem, no sé si dues barres, però sí que potser menjarem més del que estem necessitant. I aviam, no és que passi res si ho fem un dia, perquè el nostre cos compensarà aquests errors al menjar. Però és veritat que si estem desconnectats contínuament, pot ser que això comenci a comportar unes conseqüències, no només físiques, sinó també, segurament, doncs, si estem desconnectats, això és un pack de desregulació que no només implicarà la nostra forma de menjar. Llavors, així com a recomanació en general, què podem menjar per la nit com a ració de carbohidrats? És que, no sé, coses normals, el que es vingui de gust, però què podria ser, doncs, una ració, una guarnició d'arròs, per exemple. Sí. Hi ha gent que es menja la verdura i es treu la patata, doncs fem un plat català que és mongeta tendra amb patata, doncs amb patata. Depèn de lo grans que siguin, doncs un parell de patates. Sí. Depèn de, també de l'energia que haguem gastat aquell dia, depèn també de la gana que portem, però més o menys racions normals i adaptades a tu. És a dir, podem agafar la ració que un cregui més o menys que pugui ser normal i després mira si això és suficient per tu. Que llavors és el que faríem, no? D'introduir aquests hidrats de carboni, prova, no sé, amb una o dues patates mitjanes, no? Per sopar, si no n'has menjat perquè fins ara ho has tret, i quan acabis de sopar, mira com et sents. I mira com estàs també el dia següent. Perquè què passa quan ens privem de carbohidrats per la nit? Segurament no dormirem tan bé, els carbohidrats ens ajuden a dormir millor. I segurament el dia següent estarem com més cansats i tindrem segurament molt més desig per menjar hidrats de carboni. I potser arribarem a la nit i en comptes de menjar-nos doncs, una ració que necessitem, a lo millor farem un afartament. Clar. I necessitarem menjar-nos doncs, aquestes dues pizzas o tres barres de pa aquell dia, perquè ens hem privat el dia anterior. Sí? Molt bé, doncs ens quedem això. I a més, amb una cosa que vas dir fa dues setmanes, també és treure'ns l'obsessió, no? A vegades obsessionar-se amb les coses fa que te quedes com allò que li fan els cavalls, no? Sí. No poder veure el que has de veure de veritat. L'obsessió te centra en unes coses que a la vegada te descentra de la vida. Sí, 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 exacte, totalment. Doncs i perdre aquesta por, que no hi ha cap aliment que ens engreixi, que confiar de nou en el nostre cos. Llavors, l'última pregunta d'aquests dies és molt interessant també, diu, a mi em passa que em proposo menjar d'una determinada manera, però arribo a taula i sense ni adonar-me'n ja m'he acabat tot i més del que necessitava. A quants ens ha passat això, no? Que sense voler has anat picant, no? Allò que vas picant, mitjant i tens més. Sí, el... sí. És així, no? Com ho entens? És això el que entens? No sé si m'he equivocat. El que entenc és que arribem a taula i ens hem proposat, perquè ens hem proposat mentalment menjar d'una determinada manera, no? Menjaré un plat d'allò. I resulta que quan acabem, ens hem menjat doncs, potser dos plats, mitja barra de pa, m'he begut dues cerveses, m'he menjat un gelat de postre i acabo. I dic, què ha passat? I a més ni me n'he enterat. I només veig les engrunes. Que, com entrar en un trànsit. Sí, sí. Clar, i després comences a flaguejar. Con lo que me he pasado, lo que he comido. Exacte. I te n'oblides de lo bo que estava, al final. Exacte. No te n'oblides, és que no, ni ho hem assaborejat. Sí. Que això és... Crec que és una de les coses que ens sap més greu, i que a mi em diuen, és que a sobre ni ho he saborejat. Clar, clar, clar. Com pot ser? Això ho perdem molt, últimament. Fica't una cullera a la boca i saboreja-li i disfruta el que estàs menjant, no? Sí, però és que per poder saborejar hem d'estar presents, hem d'estar conscients. Per poder estar presents i estar conscients no podem estar estressats. És incompatible. És incompatible. L'estrès, la por a menjar, i l'alimentació conscient i el mindful eating, que està tan de moda, són incompatibles. Llavors, lligant amb la pregunta anterior, si tenim por a menjar, perquè potser doncs, volem controlar, i el que farem és tot el contrari, descontrolar. Perquè ja l'intent de control el que fa és que ens fiqui en tensió, aquesta tensió ens genera angoixa, ens genera por, la por ens activa les respostes de supervivència i el que fem és desconnectar el nostre cervell conscient, com ja hem vist en programes anteriors, i
comencem en pilot automàtic i comencem a menjar de forma irracional. Que quan estem així, a més surten tots els nostres patrons apresos perquè no estem decidint. Si a casa, si de petits, doncs, mengem molt ràpid, començarem a menjar molt ràpid. Si tenim un... Bueno, tot el que sigui que tenim instal·lat en el nostre inconscient, quan no estem conscients, sortirà. I a més, estem desconnectats del nostre cos, de les senyals de gana i sacietat, i apareix una voracitat, que és el que apareix normalment quan estem amb ansietat. No podem parar. És com, hi ha moltes persones que em diuen, és que és com si algú em dominés, si és el monstru de les galletes. I dius, oh, ja arrases amb tot, sí, no? Sí, sí. És com el síndrome d'aquella persona que està empresonada, en un lloc on té unes normes molt restrictives, on no li deixen fer res, i el dia que li obrin la porta i dius, ara tens llibertat, passa a quatre pueblos. Sí, exacte, això passa, és com el cavall desbocat, que ha estat tancat molt de temps, el que tu dius, és això passa quan restringim, per això ens hem de deixar de restringir. Però l'altre, encara que no ens restringim, si venim molt estressats, molt estressades, ens passarà. També. Llavors, molt important, abans de seure a taula o quan ens asseguem a taula, parar, respirar i observar. Cosa que quan estem molt agitats ens costa moltíssim, perquè és que ni tan sols gairebé ens adonem. Però, què hem d'observar? Quan dius observar, a què et refereixes? Bona pregunta. Sí, el cos. Bona pregunta, perquè és veritat que de vegades parlo jo i m'entenc, i que tu m'ho preguntis és important perquè tothom s'ho estarà preguntant. Llavors, observem el cos. Hem d'observar el cos o la respiració. Val? Llavors, què podem fer? Com estan les nostres espatlles? Com està la nostra respiració? Tinc nervis? És fer com aquesta posada. Estem amb la mirada orientada cap a fora. Fer, agitats. És parar i en un moment posar atenció al que està passant. I ens adonarem compte de que estem en un nivell d'agitació, de tensió impressionant. Notarem que les espatlles estan cap amunt, potser notarem que les mans estan tancades, notarem que la respiració està agitada. Llavors, així, si comencem a menjar, el que farem és menjar de forma inconscient. Què passa? Que a més jo em dic, en aquest estat, no, jo he de menjar de forma conscient. No, és que és impossible, és incompatible. Llavors, si tu vols menjar de forma conscient, el primer és començar a menjar amb nivells d'agitació baixos. I això, si ens hem de dedicar 1, 2, 3, 4, 5 minuts abans de començar a menjar, és l'ideal. Què passa? Que anem amb poc temps. Clar, i hi ha moltes anem persones obviats, que... anem al temps, el nen ha d'anar al col·le, i hem d'anar a treballar, tot això. És una inversió de temps. I jo us recomano que per aquesta setmana, fins al pròxim programa, que feu això, aquesta pràctica, abans de començar a menjar, que us asseieu, o fins i tot abans de seure a taula, perquè potser ja estem asseguts i tenim el menjar al davant i començarem a menjar sense donar-nos compte, que abans puguem fer aquest exercici. Us demano 1, 2, 3 minuts, mínim 1 o 2 minuts. Però sentats a taula, ja amb tota la taula parada. O fora. Si costa molt resistir-se a començar a menjar abans de fer aquest exercici. Llavors, sé que pot costar molt, però de veritat al principi costarà, però després no. Llavors és començar a observar, veure com estic i intentar llavors respirar una mica conscientment i profundament. Com fer aquest exercici de em calmo abans de començar a menjar. I a veure llavors com mengem, perquè canviarà totalment. Llavors començarem a fer aquesta alimentació conscient. Llavors, la setmana vinent us proposaré preguntes que ens podem fer. Llavors, quan estem ja en aquest estat de presència, de consciència, per exemple, ens podem proposar doncs, algunes preguntes que ens faran tenir aquesta experiència alimentària d'una forma molt més conscient, de gaudi i de presència. I que llavors podem decidir què és el que mengem molt i sentir-nos molt millor quan acabem. A l'espera estarem per la setmana que ve, que ens donis aquestes ajudes. De moment, ja sabeu, durant aquesta setmana, els deures que tenim és, abans de sentar-se a menjar, abans de començar a menjar, respirar, observar, prestar atenció amb tu mateix i després, doncs, assaborejar. Com estic? Com estic? Feu-vos aquesta pregunta. Com estic? Com està el meu cos? Vale. Com està el meu cos? I és el primer pas per connectar amb el cos i escoltar-nos. Però escolta el cos. Abans de menjar-se la vida, hem d'escoltar el nostre cos. Sandra, moltes gràcies. Ha sigut un plaer una altra vegada escoltar-te aquí cada dijous. Recordar que podeu entrar a les seves xarxes socials, a Sandra Nebó, psiconutricionista, a la seva pàgina Psiconutri,
Bueno, sí. Si fiquen Sandra, de fet, durant la foto, allí, sempre tenim la, la pàgina web i el Facebook, també, busqueu-la. Moltes gràcies, Sandra. Ha sigut un plaer. Igualment, moltes gràcies a vosaltres, a tu, Jordi, i fins la setmana vinent.